Hola a tots i a totes, el meu nom és Miquela i he creat aquests vídeos per ajudar a difondre el ball de bot, sí? Són vídeos dirigits a aquelles persones que volen aprendre ball de bot, que no en saben gens i que comencen des de zero, i en aquelles que ja en saben i que els agradaria complementar o millorar o perfeccionar. És una eina creada sobretot per ajudar a practicar des de casa. Això vol dir que aquelles persones que per motiu que siguin, per horaris, feina, no poden anar a classe, tinguin un acompanyament per anar aprenent i practicar en el seu ritme des de casa. I també diria que serveix per a aquelles persones que sí teniu l'oportunitat d'anar a classe i que segur que teniu uns mestres excel·lents a qui aprofita de dedicar la tasca que fan des de les escoles de ball per ajudar a difondre aquest ball i que vegin això com una eina o com un recurs que els hi serveix per acompanyar i millorar tot allò que ja aprenen a classe. Per tant, no és una cosa excloent, al contrari, és una cosa que pretén sumar en un àmbit com és el ball de bot i on per un motiu o per l'altre m'han donat compte de que no hi ha gaires eines, especialment en el YouTube penjades, d'acord? Llavors, abans de res m'agradaria presentar-me molt breument, dir-vos que jo vaig començar ball de bot fa molts anys, quan era molt petiteta, cap als anys 80, amb un grup que a mi me va marcar moltíssim, que va ser el Sarau Alcudian, d'aquí del Cudi, i quan vaig estar molts anys ballant en Sarau, una de les coses que vàrem disfrutar més, a part d'haver estat un grup folclòric que feien mostres i que van guanyar festivals, com el Festival Mundial l'any 86, que van guanyar el segon premi, sobretot jo record una època en què anàvem a moltes ballades populars i omplíem places, no? I jo crec que aquest és un poc l'esperit des del qual han estat creats els continguts que veureu en aquests vídeos, no? Aquest esperit de que qualsevol que miri aquest vídeo i acabi aprenent a ballar ball de bot, quan passi per una plaça i vegi una ballada popular, s'animi a sortir a ballar sense cap complexa i amb la capacitat de saber que pot improvisar, sí? Que jo crec que és l'essència del nostre ball de bot. Dir-vos que després de molt d'anys sense pràcticament ballar i viure fora de Mallorca, quan he tornat a Mallorca ja de gran i vaig tenir l'oportunitat de tornar a donar classes, he tornat a valorar el ball de bot per moltes coses més, no? Més que per la bauxa que va suposar quan eren joves, sinó perquè penso que, a part de ser un exercici saludable excel·lent, té molts altres valors, perquè un aprèn a guanyar seguretat, confiança, autoestima, i a més, com anirem explicant al llarg d'aquests vídeos, a través del ball de bot i de les tonades i de la música, que al cap i a la fi és inseparable d'aquest ball, un aprèn també de la nostra història, de la història de Mallorca. I com veureu en algun dels vídeos que penjarem, perquè tindrem aquí algun convidat especial que ens explicarà sobre tonades i l'origen d'aquesta música, aprendrem també moltíssim sobre la nostra història, que jo crec que aquest és, al cap i a la fi, l'objectiu més final de recollir aquest coneixement. Al final és una sabidoria popular que m'agradaria que fos present a internet i, per descomptat, en la contribució de tota la gent que s'estima el ball de bot, d'acord? Aquest és un canal obert a qualsevol participació. Llavors, dir-vos que voldria dedicar aquests vídeos que han creat, primer de tot, en el Sarau, perquè va ser, diguem, aquell grup on jo vaig aprendre i on encara ara continuo en les meves especialitats vinculades, l'escola de ball de bot del Sarau, i a totes aquelles altres escoles que de manera normalment voluntària i altruista fan aquesta feina de difusió d'aquest ball. Sobretot també en el grup de música, que sense la música seria impossible pensar en com omplir les places, i jo crec que és molt important que també hi hagi un relleu generacional en aquests músics, i voldria dedicar molt especialment aquests vídeos a Antoni Bibiloni. Antoni Bibiloni, descansi en pau, ens va deixar aquest passat mes d'agost, i voldria dedicar molt especialment tota aquesta creació a ell, perquè va ser una de les persones, va ser un incansable defensor d'aquest ball i d'aquestes tradicions nostres, i jo espero que amb aquest vídeo ell se pugui sentir des d'allà on sigui, veure que el seu llegat continua, sí? I, com no, voldria dedicar també aquests vídeos als alumnes del curs 2018-2019 de ball de bot de l'escola del Cudi, que van ser un poc els inspiradors d'aquest vídeo, ja que ens van donar compte que ens feia falta de vegades tenir eines per poder practicar des de casa. Dit això, us anim a que mireu els vídeos totes les vegades que faci falta. Si teniu comentaris, suggeriments, el que sigui, benvinguts. Aquests vídeos estan fets amb molta estima, amb uns mitjans
absolutament rudimentaris, així que segur que hi ha coses millorables en quant a vídeo, so, imatge, el que sigui, però jo crec que ara sobretot el que ens interessa és centrar-nos en els continguts i que aquests continguts siguin útils. Qualsevol suggeriment podeu escriure a vallabaidebot@gmail.com, també a la web del Facebook, i només dir-vos que corri, que tant de bo que puguem fer un bon canal de YouTube que sigui ric i que sobretot aprengueu a ballar i vos animeu a sortir a les places, sí? Vinga, molt bé!